D'aquí molt poc tornarem a la normalitat. A ballar molt! Sami, Sami, que ja queda menys! Ei, que a casa també hi ha coses molt boniques, eh? De l'avorriment neixen les millors idees. Molta imaginació i paciència. Constància. Molta força, companya! Solidaritat. Res ens aturarà. No deixeu de somriure. Tot passarà i ens veurem aviat. Això ens farà més forts. Us trobem molt a faltar. Monitors! Monitores! Què? Tot anirà bé. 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 No ens cansarem mai d'estimar esquivar.